Els ministeris de Sanitat i Educació han elaborat un document que servirà de base de cara a reprendre l'activitat presencial en els centres educatius de manera segura i saludable el proper setembre. Els principis bàsics marquen que en educació infantil fins a quart curs de primària inclòs es podran establir grups estables d'un màxim de 20 alumnes que podran socialitzar sense mantenir la distància interpersonal de manera estricta. A partir de cinquè, els espais es reorganitzaran per comptar amb una separació mínima de 1,5 metres entre les taules i en cas de que no es pugui respectar aquesta distància de seguretat, els alumnes hauran de portar mascareta. No així en infantil ni en els altres cursos de primari, sempre que s'estigui amb el grup estable de convivència. La intenció és prioritzar en la mesura del possible espais a l'aire lliure per realitzar les activitats educatives i d'oci. Cada centre disposarà d'un protocol de neteja i desinfecció que s'haurà de fer com a mínim una vegada al dia, mentre que es reforçaran espais com ara els banys, on la neteja es farà almenys 3 vegades al dia. A la neteja es suma la ventilació de les instal·lacions entre classes i treballar amb les finestres obertes sempre que sigui possible. Per gestionar els possibles casos de Covid-19, es seguirà també un protocol d'actuació i es nomenarà una persona responsable de referència per tots els aspectes relacionats amb la malaltia.